malauradament, el problema és que no tenim aquesta zona de ciutat que toca mar, costa que hi hagi un relat que unifiqui port, platja, zona litoral. Per què? Perquè tenim aquestes barreres arquitectòniques tan importants, com puguin ser la Nacional, com puguin ser la via del tren, que fa que no acabi d'haver-hi un passeig amable com podria, o com a nosaltres ens hagués agradat que fos com a Badalona, encara que sí. A Badalona tenen platja, tenen la via del tren, però en canvi hi ha un passeig marítim que acompanya. Aquí ens falta això. I ens sorprèn una mica que no hi hagi un major esforç del govern per materialitzar tots aquests temes dels quals sempre en fan tanta bandera, no? Sempre es fa banderes, es venen maquetes, es venen renders, es venen fotografies, però costa molt de materialitzar aquestes coses. I la gent, al final, clar, passeges per allà i dius, bueno, és que aquí sí, ens hem omplert la boca de tot això que havíem de fer i no s'està fent. I això nosaltres aquí creiem que han de posar-hi l'accent en materialitzar tot allò que diuen que s'ha de fer. I ho vam dir, al principi, quan les línies afectades eren l'Escola Mar Mediterrània i Rocafonda, d'entrada. Clar, nosaltres què dèiem? No, era Camí del Mig. Camí del Mig i Rocafonda. Clar, nosaltres el que vam dir és, ostres, el que no entenem és que si tenim un consell escolar, és que si tenim diferents espais de debat a la ciutat per parlar d'aquests temes, com pot ser que ens vingui imposada una solució davant d'una manca de natalitat, que és evident, que no la neguem, però com pot ser que ens vingui imposada una solució sense que el govern municipal pugui, d'alguna manera, consensuar-ho amb els diferents actors, com puguin ser pares, equips directius. I això, aquesta era la nostra queixa, de dir, bueno, davant d'una problemàtica que s'està produint i que no és només exclusivament de Mataró, sinó que a altres llocs, home, perquè no hi ha una acció més proactiva. Ara aquí ens estem trobant amb el mateix. Tornem, ara el departament agafa i diu, no, al final, Camí del Mig no serà, no? Ara serà Antonio Machado. I també Rocafonda. Bueno, la queixa la tornem a posar sobre la taula i és la mateixa. I la regidora d'Educació, en aquest cas, d'alguna manera ens dona la raó, perquè diu, sí, a partir d'ara, l'any que ve, això ja ho farem a través del Consell Escolar, ja es parlarà prèviament. Sí, però aquesta decisió del departament, per lo que nosaltres veiem, és inamovible. Són d'aquelles coses que l'altre dia ens queixàvem una mica de dir, home, si aquest govern no és que porti 2 anys, que els porta aquest mandat, sinó és que realment aquest govern porta pràcticament 10 anys manant la ciutat de Mataró. Com pot ser que encara ens enganxem els dits amb aquestes coses? Vull dir, no s'ha previst això? Vull dir, no és un problema. No? Evidentment, el govern no té la culpa de que neixin menys nens a la ciutat de Mataró, però sí que té la culpa de no preveure aquestes situacions i de posar-se al davant, no? de que no sigui el departament el que t'acabi fent un anunci que és incendiari, perquè provocarà això, que una sèrie de famílies es vegin d'alguna manera discriminades perquè els deixen sense la seva línia. Aquí nos vam dir, fem un acord amb el govern municipal, de manera que, nosaltres assegurem una governabilitat a través d'una aprovació dels pressupostos, però posant l'accent en tots aquells punts que nosaltres creiem que són importants i que volem tirar endavant. I amb aquestes estem. Ara hem fet mig mandat. És cert que nosaltres hem posat a la taula temes com puguin ser la reforma o les obres que s'han de fer al Josep Mora, la possibilitat que hi hagi una estació d'autobús a la ciutat de Mataró, tot un seguit d'inversions a nivell de ciutat que creiem essencials per la pacificació de la via pública. Clar, el problema d'aquest pacte que tenim nosaltres és que és un pacte que no es fa com el que va fer el PP en el seu moment, de dir, escolta, anem a inaugurar un monument per les víctimes de l'ETA. Clar, tot això, diguem que nosaltres ho trobem que són focs encenalls. Nosaltres creiem que s'ha de fer política a llarg plaç, pensant en la ciutat. I aquest pacte que tenim implica tota una sèrie de projectes que s'han de licitar, s'ha de fer el projecte i s'han d'executar. I és ara quan començarem a veure la llum en molts d'aquestes accions que s'estan duent a terme, com ara que hi ha hagut aquesta plantada d'arbres a la ciutat de Mataró, que se n'han plantat 800, dels quals 400 provenen d'aquest pacte. Hi ha coses que estem més a favor, més en contra d'aquest pacte? Sí, hi ha coses que nosaltres veiem que al govern li falta, com quines, per exemple? Com, per exemple, amb el tema de les llicències. Costa
costa i no anem en els ritmes que nosaltres desitjaríem que hi Aquesta era una de les seves prioritats. Aquesta és una de les nostres prioritats. De fet, aquí, una mica el nostre capteniment quin va ser? Home, donat que el servei de llicències, que tampoc és exclusiu de la ciutat de Mataró, és un fet que s'està donant, i això sí que li puc dir des del meu vertent professional que és així, s'està donant en molts ajuntaments i en molts municipis, és un servei complicat i és un tema delicat perquè al final t'estàs trobant doncs, uns tècnics municipals que tenen que, d'alguna manera, aprovar amb la seva signatura un projecte que després pot ser objecte de tota una sèrie de problemes i això posa, diguem, en el tècnic municipal en una situació complicada. I això fa que es ralentitzin molt aquests projectes. Davant d'aquesta realitat, nosaltres el que posàvem sobre la taula era de dir, escolta, fem entrar els col·legis professionals, els col·legis tècnics de Catalunya, aparelladors, arquitectes, enginyers, perquè d'alguna manera ajudin els tècnics municipals a validar tota aquesta sèrie de projectes i, a més, els avalin, en el sentit de dir, bueno, escolta, que després a darrere hi haurà tota una sèrie de recursos, unes assegurances de responsabilitat civil, per alguna manera, doncs, això que vagi més ràpid. I ens està costant. No li negaré que està sent un dels punts complicats que nosaltres veiem a l'acord. I veurem a veure això com s'acaba de desenvolupar. Per lo que fa al govern en si, això era més el pacte. Home, nosaltres, pel que fa al govern municipal, li veiem moltes carències. Però li torno a repetir, una mica com el que li estava explicant abans amb el tema de l'ensenyament. O sigui, veiem carències de falta d'avançar-se a moltes situacions que penso que ja haurien de tenir molt més preparades, aquest govern, amb els anys que fa que està rodant. Com quines? Bueno, doncs precisament com aquest tema, ara li estava parlant d'aquest tema de llicències, li estava parlant també de la zona de la gestió de tot el que és la zona de vianants del centre, problemes que hem tingut constantment amb el tema de la brossa, amb implementacions com es va haver de fer aquest gener d'aquest any, doncs d'un pla de reforç, d'una acció més contundent perquè el contracte no estava funcionant. Vull dir, veiem una sèrie de coses que, ostres, que al final dius, sí, això ja ho hauríeu de saber, que això pot passar.